Hola, sóc el Joan. Res, només volia fer aquest petit vídeo per si algú no sap com comprar, diguéssim, la visualització d'aquests exàmens de l'ESPAP, val? Us deixo l'enllaç de la plataforma aquesta. Potser alguns podeu saber que jo tenia tots els vídeos penjats aquí a YouTube de l'ESPAP, però bueno, això, com podeu suposar, potser porta, porta molta feina, no té cap retorn, és, per dir-ho d'alguna manera, una mica desagraït, val? Per tant, he tret els vídeos, només hi ha el del 2021, la part ordinària, i aleshores, bueno, ho he posat en una plataforma de pagament, una plataforma que es diu Hotmart. Us deixo aquí l'enllaç i aleshores, si entreu dins d'aquest enllaç de la plataforma, veureu diferents cursos, per dir-ho d'alguna manera, que podeu comprar, val? Representa que tenim aquest últim d'aquí, que és el que posa PAP 2025, que hi han els dos exàmens de l'última convocatòria, vale? L'ordinària i l'extraordinària de matemàtiques. Estan explicats, resolts pas a pas, fetes les operacions a la pissarra, vale? I també està comentat un examen de llengua, el de la part ordinària del 2025, vale? Aquest té un preu de 9,99. És a dir, si entreu, podeu entrar directament a la pàgina de pagament i aleshores, a través de la plataforma, no des de YouTube, a través d'aquesta plataforma podreu veure els vídeos. Vale? És a dir, un té una durada d'uns 50 minuts, l'altre passa de l'hora. Després teniu aquesta altra opció que hi posa exàmens PAP 2018 a 2025. Dins d'aquí el que teniu són tots els exàmens de matemàtiques des del 2018 al 2025, més un altre d'extra que havien fet unes proves la Generalitat, i teniu la part ordinària i l'extraordinària, vale? També és a dir, un vídeo d'uns 45-50 minuts més o menys cada examen, amb les explicacions i resolucions dels exercicis. Vale? Aquest té un preu de 49 euros. Si entreu, ho veureu. I després tenim aquest altre que hi posa curs PAP, que aquest val 85 euros, que aquest, a part d'haver-hi els exàmens des del 2018 al 2025, també hi ha exàmens de les PAP de les Illes Balears que, bueno, per repassar una mica més, doncs crec que també és interessant. Hi han 5 o 6 exàmens també de la part de llengua i, a més, hi han 12, ara no recordo bé, 12-13 vídeos amb explicacions de temes i exercicis, diguéssim, fets una mica pas a pas, vale? Explicacions de temes recurrents, és a dir, alguna d'estadística, alguna de probabilitat, bueno, com fer divisions, com fer operacions amb decimals, vale? Una miqueta coses d'aquestes que a vegades ens poden costar una mica més de resoldre. Vale? Bueno, el dit, us deixo l'enllaç aquí, diguéssim, al comentari, us el deixo fixat en el primer comentari, i si entreu a aquest enllaç, doncs veureu tots els cursos aquests i, si us interessa, doncs podeu comprar el que cregueu més adient.